Home, Reus i totes les ciutats de Catalunya, perquè els negocis no van com han d'anar, vull dir, no hi ha diners, i és lògic que es vagin tancant negocis. I no hi ha continuïtat de pares a fills, vull dir, hi ha molts motius pel que estan tancant negocis, però sí, sí, s'estan negant. Jo penso que una mica sí, perquè clar, els petits comerços, vulguis que no, encara que el centre comercial cridi l'atenció i ho trobes tot, pues també el petit comerç deu de patir bastanta pèrdua, perquè clar, el centre comercial... Jo crec que sí. Jo crec que també. Que nos gustaba mucho el centro, pues como estaba distribuido y la zona comercial, y de que está la fira, bueno, la fira casi ni venimos, venimos más al centro, nos sí. Gusta mucho. Sí. Vamos, de hecho era conocida por lo comercial que era y ahora pues ya no tanto, ¿no? Perquè Reus era com famosa per ser una ciutat que pots anar caminant, amb moltes botigues, i des que van ficar la fira, pues adiós todo. Sí, sí. Han tancat moltes botigues i tot. Sí, que això de la fira segurament no feia ninguna falta, això també ho tinc clar. Perquè en Reus hi havia bons centres comercials i bones coses per comprar. Però potser algo sí que pot ser que hagi perdut alguna credibilitat una miqueta, no massa, però algo. Tal com correm els temps d'avui en dia, m'entén? Està la cosa doncs, bastant malament per tots, me penso. Jo diria que sí, una miqueta. Crec que sí, perquè abans hi havia més botigues obertes i, bueno, sí, també és una pena perquè aquí a la fira també estava molt bé i s'ha perdut. Jo crec que sí. Per exemple, aquí a la fira falta bastanta gent. O sigui, abans venia molta gent, ara ja no tant. Han tancat també moltes tendes, moltes botigues,